Què han fet aquests 4 anys envers un sistema educatiu de qualitat? Hem demanat un finançament estatal i una inversió educativa acord amb les necessitats demogràfiques de les nostres illes. Hem exigit unes ràtios màximes d'alumnat. A totes les etapes hem reclamat que no es permeti superar la ràtio màxima d'alumnat dins el període de matrícula ordinària, tal com estableix la llei. Que no s'arribi al 40% d'alumnes NESE en un mateix nivell d'un centre durant el procés d'escolarització. Que els docents amb més de 180 alumnes disposin d'una hora lectiva de reducció, a més de la corresponent CHL. Que s'incrementin les hores per les coordinacions pròpies d'FP, especialment el programa Erasmus+ i les de coordinació d'FCT. Que s'assignin 3 hores per a la coordinació de la Comissió de Normalització Lingüística, també als CEPAs. Que s'equipari la reducció de la que gaudeixen els caps de departament de 2 o menys persones amb els de 3, perquè la feina de programar i coordinar és la mateixa. Exigir una partida pressupostària suficient per a cada curs i amb una revisió dinàmica per poder respondre a les necessitats reals de cada centre. Insistir en la necessària vetlla del nivell acadèmic i competencial de l'alumnat. Rebutjar i denunciar tant el fons com la forma del pla de digitalització i cridar a la resistència dels claustres contra la seva imposició. No al desgavell digital per l'arbitrarietat i manca de participació i transparència, la manca de recursos digitals a disposició del professor, no a l'obligació de portar els nostres propis dispositius digitals. Oposar-nos a la creació del CEFIRDE perquè tota aquella despesa prescindible que no vagi destinada a la reducció de ràtios o disminució de la càrrega lectiva dels docents ens pareix una frivolitat i manca de consideració envers el professorat. Instar a Conselleria perquè doti a cada centre del personal necessari per atendre com cal a tot l'alumnat NESE, segons preveu la LOMLOE en el seu apartat d'inclusió i atenció a la diversitat. Algunes d'aquestes millores les hem aconseguit en aquests 4 anys. En canvi, per altres, haurem de seguir lluitant. Ens ajudes a fer-ho?